El balanç policial de la darrera Junta de Seguretat Local és positiu. La dada més destacada és la disminució dels fets delictius, que en el darrer any s'han reduït un 33% a Roses. Per contra, la dada negativa és que els delictes contra l'ordre públic han augmentat, passant dels 11 als 19. Tot i la baixada generalitzada dels delictes, el regidor de Seguretat Ciutadana reconeix que hi ha un parell de casos molt concrets i centralitzats en dos barris de la població que generen sensació d'inseguretat als veïns que els pateixen. Els més coneguts han estat, per una banda, la conflictivitat que hem tingut en una casa ocupada al carrer Pare Claret, que efectivament és un cas que es va arrossegar durant gairebé 2 anys, que l'Ajuntament va fer totes les gestions que va estar dins les seves competències, però el cert és que en aquest tipus de casos, com sempre dèiem, l'Ajuntament, per desgràcia, jurídicament té poques eines per tal d'actuar. I l'altre cas ha estat també problemes de tipus d'ordre públic al voltant d'un grup de persones concretes a l'entorn del mercat cobert, que, com dic, també ha generat un especial impacte i un malestar en els veïns d'aquesta zona. La part de Pare Claret sembla que està solucionada, la part del mercat cobert encara és un tema que hem de treballar i hem de mirar de buscar vies per intentar posar fi a aquesta conflictivitat que efectivament existeix. Però, com dic, són casos concrets, que passa que jo entenc que la sensació que generen és d'una inseguretat generalitzada, però per això les xifres objectives van bé per situar-nos allà on som. La disminució dels fets delictius ve donat perquè els delictes més comuns que es produeixen a la població també han experimentat un descens considerable. Els robatoris amb força a l'interior de vehicles s'han reduït un 56%, passant de 227 a 99. Els robatoris amb força a domicilis han passat dels 144 als 85, que representa una disminució del 41% respecte a les dades de la Junta anterior. I els robatoris amb violència a l'espai públic han passat dels 20 als 12, reduint-se un 40%. La principal explicació és que la disminució del nombre de visitants durant l'últim any, fruit de la pandèmia, ha fet que molts grups que habitualment aprofitaven el pic de població de Roses per cometre determinats tipus de delictes, com poden ser furts, com poden ser robatoris a l'interior de vehicles, etc., aquest any no ho han fet perquè el nombre de visitants ha estat menor o ho han fet en menor mesura. I també, per exemple, un altre fet destacat és que alguns dels delictes que habitualment es cometen en temporada baixa, per dir-ho així, l'exemple més clar podria ser entrades a domicilis, que han disminuït gairebé a la meitat. En aquest cas, alguns dels grups que es dediquen a aquest tipus de delictes acostumen a operar a banda i banda de la frontera francesa, i el fet que durant l'últim any hagi estat la frontera tancada i amb controls policials durant una part molt important d'aquest any, també ha fet que aquests grups hagin hagut de rebaixar la seva activitat, que, com dic, era transfronterera. Destacar també que entre el juny de 2020 i el març de 2021 la policia local ha realitzat 1.054 serveis de seguretat ciutadana, 3.854 de disciplina viària, 626 serveis de policia de proximitat, ha aixecat 739 actes, s'han detingut a 30 persones i han interposat 47 denúncies penals, mentre que la grua ha retirat 419 vehicles mal estacionats i 150 cotxes abandonats. Pel que fa a restriccions Covid, s'han fet un total de 312 controls de pas i s'han aixecat 228 denúncies.